la glacial de Ballau. Vistes al de corba, roca travessada, i darrere el Coma Pedrosa. I aquí tenim el refugi de Ballau, un refugi de lata. I amb els nostres companys, l'Armand, un pubill del Pallars. La Júlia, que ha fet la volta de les portes del cel sense tocar el cel. I en Guarapito, que ha vingut pel coll del Mede Corba des del pantà de Solsem, i el que grava, que és Don Shackleton. L'objectiu de demà no està molt definit, però crestejarem per aquestes muntanyes punxegudes. Exacte, exacte. Ara aquí veiem el... ojo! Pic de Ballau. Llavors, una proposta s'hauria fer l'aresta entre la roca entrevessada, que és a la dreta de les imatges, aquest cim punxegut del mig, que és el Mede Corba, i el pic de l'Avanç, que és per on el Marc ha vingut a trobar-nos. El grup està marxant en direcció cap a la cuina dels Estats Forners. Fer el cim de la roca entrevessada. Arriben al coll els Estanys Forcats. Estem al pic de roca travessada, 2.900 quant? 25-30. Molt bé. Sostre, un moment de la jornada d'avui. D'aquí baixarem el coll dels Estanys Forcats i ens enfilarem directe al Mede Corba central, que és aquest d'aquí. Al Mede Corba anirem crestejant i abans d'arribar a l'altra punta es baixa, és un pas una mica delicat, fins al port de Mede Corba, i acabarem pujant a l'Avanç, que és el fons, i que des d'aquí potser no s'ho veurem. Una jornada ambiciosa. De baixada ja cap al coll dels Forcats. Estem ja pujant aquí al tram final del Mede Corba. Senyorial de... Triple frontera, no? Catalunya, Andorra i l'Argeix. Estem ja aquí arribant al Mede Corba. Voilà! Voisim du Mede Corba. Corba. Okay.
ens falta ara fer el cim de... el cim de l'Avanç. Estem ja el que seria la cresta final. Per això, Gauton, assolint el pic de l'Avanç. Ramatitzats jugant a la neu. ¿Y dónde está el aire?